Et presentem Autèntic Raval, un conjunt d'experiències turístiques amb valor social. Aquí, al barri del Raval, ofertes per a entitats socials i culturals del territori, per emocionar-te i conèixer el veritable Raval. Vols conèixer l'autèntica Barcelona gitana? Vine a l'Ecomuseu Gitano de Barcelona y conocerás la rumba catalana y un vermut. ¿Cómo es posible que en un barrio de 1 kilómetro cuadrado convivan 45 nacionalidades distintas y no haya un solo conflicto intercultural? Todo esto y otras claves para comprender el barrio más especial de Barcelona lo podrás descubrir charlando conmigo en Lo que no se cuenta del Raval. Reserva la experiencia, viu l'emoció a prop i contribuiràs a financiar la creació local i el teatre inclusivo en el Raval. Amb la pluralitat de persones que habiten al Raval ens fan veure tota la seva força, tota la seva història. El Raval és un barri obert i divers i aquesta realitat és la que volem mostrar amb la ruta. Reserva experiències Autèntic Raval. Contribueix a la tasca social de les nostres entitats. Coneix, respecta i gaudeix del Raval com mai ho havies viscut abans. Que te cantan y te bailan músicas de todo el mundo, ya que yo a mí me gustaba verlos bailando con ganas.